La Gemma Sunyer és una advocada experta en drets humans que forma part de l'equip d'aquest documental. Jo treballava amb ella. I ella, bueno, viatja molt, sempre està vivint a cavall entre Londres i Barcelona i va descobrir un programa de la Universitat de York que consisteix en donar com una espècie de beca a defensors dels drets humans que viatgen a York i tenen una estada durant un any allà a la universitat i es formen i estan un temps allà, diguem, una mica lluny de l'entorn hostil en el que solen viure. I la Gera va formar part d'aquest programa de defensors dels drets humans a la Universitat de York i la Gemma la va conèixer allà. I arrel d'això vam una mica aprofundir una mica en la seva història, li vam fer una primera entrevista i després ja li vam proposar fer el documental.